fredeta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Oloren les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta, mira que és una sort. Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta ens hem traslladat a la comarca de l'Alt Empordà, a Escala Empúries. Som a terra de cultura grega, romana, de pescadors i literatura. Història i existència, bàsicament, i moltes altres coses més. Què veurem avui? Aquesta història la coneixerem a través del Museu de l'Anxova i la Sal de l'Escala. També visitarem el Museu d'Arqueologia de Catalunya i coneixerem la figura de l'escriptora Caterina Albert, nascuda i enterrada aquí a l'Escala. Exacte, a nivell d'oci també aquest municipi ens ofereix moltes possibilitats. Coneixerem a fons el port i tota la seva oferta i demanda que és molta. I també gastronomia, sí o no? I el patrimoni natural també de l'Escala. També. I la gastronomia, que com que el producte estrella és l'anxova, coneixerem no només l'anxova amb sal, sinó tots els seus derivats. I el maridarem aquest producte o no? Amb un bon vi. I acabarem amb música, avui presentant en directe el nou disc de Miquel Abres, La vida en un sospir. País en Ruta obre les maletes aquí, a Escala Empúries, a la comarca de l'Alt Empordà. Comencem? Ens hem instal·lat just al cor de Sant Martí d'Empúries, davant de la Casa de Servei Forestal de corrent modernista. Va ser edificada al voltant de les restes grecorromanes i medievals, en especial de la parròquia medieval de Sant Martí, amb més de 500 anys d'història. Fent un salt en el temps i col·locant-nos a principis del segle XX, l'Escala estava immersa en una efervescència cultural i social molt destacada. Personatges d'aquest període de llum que vivia al municipi en són autors locals com el mestre escalenc Miquel Torres i Brugués. Fou precisament ell qui va dissenyar aquest edifici que s'alça a la plaça Major del municipi com a resposta a la necessitat d'allotjament del personal tècnic del Servei Hidrològic i Forestal l'any 1910. La Casa del Servei Forestal, inclosa dins l'inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya, representa un exemple més de la gran riquesa arquitectònica i cultural d'Empúries. Cultura, mar, patrimoni i arquitectura. Benvinguts a País en Ruta, un programa que saben que ens dediquem a voltar per tot Catalunya, en aquest cas estem a les comarques de Girona, a l'Escala Empúries, a l'Alt Empordà, i que ens poden seguir a través dels seus mitjans habituals de ràdio i televisió a la seva comarca. L'Escala és un municipi de l'Alt Empordà situat entre la mar Mediterrània i els turons incipients del massís del Montgrí. Si voleu conèixer l'essència de l'Escala, heu de passejar pels carrers del barri vell que van inspirar l'escriptora Caterina Albert, coneguda pel seu nom de ploma com Víctor Català. La casa pairal de l'escriptora de l'obra Solitud. Qui va néixer i morir a l'Escala la trobareu al nucli antic, conjuntament amb l'església de Sant Pere, la casa de pescadors de Can Cintoixuà i l'Alfolí de la Sal. Aquestes localitzacions formen part de la ruta d'una de les visites guiades que ofereix el municipi. Mirant a mar, trobareu edificis inclosos a l'inventari de patrimoni arquitectònic de Catalunya, com la Casa de la Punxa, antiga fàbrica de gel bastida en pedra de diferents mides i amb una torre garita. Entre les platges d'Empúries i la de Riells, la platja que acull les escultures inspirades en la novel·la d'Antoine Saint-Exupéry, El petit príncep, trobem Sant Martí d'Empúries, originàriament un barri de pescadors situat al voltant d'un petit port que al segle XVIII va passar a ser cap de municipi. Els primers pobladors de l'Escala van arribar per mar i van fundar-hi la ciutat d'Empúries, que actualment acull el Museu d'Arqueologia de Catalunya a Empúries, el MAC. Empúries és l'únic jaciment arqueològic de la península Ibèrica on conviuen les restes d'una ciutat grega, l'enclavament colonial d'Empòrion, amb les restes d'una ciutat romana, creada a inicis del segle I abans de Crist sobre les estructures d'un campament militar romà instal·lat durant el segle anterior.
L'Escala és una població que ha volgut mantenir i preservar les seves arrels tradicionals. Fins als anys 60, els pescadors i saladors de la vila, juntament amb els agricultors, van ser el motor econòmic de la població. L'esclat del turisme a la Costa Brava dels 60 va modificar la principal font econòmica de la població, però també va permetre que s'enfortís la indústria del salaó de l'anxova, que actualment posseeix denominació de qualitat. El Centre d'Interpretació del Peix, el Maram, i el Museu de l'Anxova i la Sal són d'obligada parada per comprendre l'èxit de l'anxova de l'Escala arreu del món. El mar forma part de la vida de l'Escala i els seus monuments, miradors i edificis també en donen fe. L'Escala és un poble per descobrir a través de la seva història, paisatge i tradicions. Doncs tenim amb nosaltres el seu alcalde, el senyor Víctor Puga. Víctor, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per obrir-nos les portes al seu poble, municipi i altres contrades, perquè l'Escala no només és l'Escala, L'Escala i Empúries, aquest nucli medieval fantàstic, amb aquesta visió de la badia Paratge natural fantàstic, Exactament, sí. I doni per parlar de moltes coses, senyor alcalde, perquè, escolti, tenim l'Olga que d'aquí un moment ens donarà pas per parlar a nivell cultural. Sabem tots ja que l'Escala ofereix un gran ventall de tot el que té històric, no? El tema de les ruïnes i d'altres coses. Però en aquest cas, també no només l'Escala i les seves contrades ofereix aquest tema cultural, sinó a nivell d'oci també té d'altres. I com, per exemple, una de les molt reconegudes són les fires, i en aquest cas parlem de la Fira Grecorromana Triumvirat Mediterrani, oi? En què consisteix aquesta fira? Sí, l'Escala té dos referents històrics que ens expliquen d'on venim i on som. Un és el Triumvirat, sens dubte. Ens remuntem a l'època clàssica, l'entrada de la cultura clàssica de la península, per aquí, per Empúries, grecs, romans i ibers. Aquests tres cultures diferents són els d'aquí la paraula triumvirat. I el que fem és explicar què som, d'on venim, a partir d'una recreació històrica del que era l'Escala, del que era Empúries, més que l'Escala, del que era Empúries en aquell moment. Per tant, amb romans, grecs, la venda d'esclaus, el comerç que s'establia entre les diferents cultures, tot això valia la pena destacar-ho, reivindicar-ho, i tinguent Empúries aquí, sens dubte és un dels grans atractius que té l'Escala. I de quina manera materialitzeu aquesta fira? Aviam, el que fem és, insisteixo, una recreació. Per tant, hi ha persones involucrades des del municipi i també des d'Empúries, coordinades sobretot per el turisme i també pel conjunt arqueològic, i el que fem és explicar què passava un dia qualsevol, la vida quotidiana, el que podia ser aquesta època. Estem remuntant-nos a 2.000 anys abans d'aquesta època, per tant, té molt d'atractiu. Bé, durant el dia d'avui parlarem, sens dubte, de l'anxova, el producte estrella de la vostra zona, però en aquest cas tenim també una fira, una festa dedicada a l'anxova, no? Sí, una festa de l'anxova que el que permet és també reivindicar-nos com un producte, com un municipi vinculat a un producte gastronòmic exquisit, que és l'anxova, que ens fa únics. L'anxova es produeix i s'elabora en diferents llocs, òbviament, però aquí a l'Escala un mètode tradicional que ha passat de pares a fills, els avantpassats, amb un mètode de salador molt propi, molt artesanal, que fa que aquest producte sigui conegut arreu com a anxova de l'Escala i que sigui una marca que ens identifica. Farem una cosa, alcalde, si li sembla. Tenim l'Olga, que m'està demanant pas perquè es troba ja directament amb el Museu de la Sal. Olga, explica'ns, on estàs? Gràcies, Albert. I qui millor per parlar-nos del passat de pescadors i de saladors, que la Lourdes Boix, la directora del Museu de l'Anxova i la Sal, i també arxivera de l'Escala. Lourdes, moltes gràcies per acollir-nos. Hola, benvinguts i benvingudes. Moltes gràcies. Primer de tot, Lourdes, ens agradaria saber d'on prové el topònim, l'Escala. Sí, Escala ve del topònim llatí scala, sense la e, que és molt usual a la Mediterrània i designa un port. Això el filòleg Joan Coromines ho explica molt bé. I el nom antic de l'Escala, com que era un barri de pescadors que depenia d'Empúries, era Port de l'Escala de la vila d'Empúries. Vol dir port on embarcar i desembarcar mercaderies, perquè neix com a port. Llavors aquí es va fundar ja des del segle XVI un barri de pescadors que varen pescar amb l'art que es deia dels sardinals, que permetia grans captures de sardina i d'anxova, de peix blau, que és el que és apte per la salaó. La salaó ja era coneguda des de l'antiguitat, des de la prehistòria. A Empúries hi ha una factoria de salaó. Però la salaó, tal com la coneixem avui, és del segle XVI. I bé, són aquests pescadors els que ho instauren aquí,
salant en barrils com aquests que heu vist aquí al museu, de fusta, les sardines i les anxoves. Per tant, té molt de sentit trobar a l'Escala aquest museu de l'anxova i la sal, perquè podríem dir que l'Escala, la seva naturalesa primera, és la naturalesa pescadora, sí? Pescadora i saladora. Com que és un peix que, com he dit, que permet la seva conservació en sal, per tant, durant tot un any. Imagineu-vos el que era això en el passat, quan no hi havia neveres ni congeladors. I quines històries trobarem al museu a través dels objectes que podem tocar, perquè els podem tocar, al museu? Sí, aquest és un museu que, a part d'uns petits objectes delicats, fràgils i petits, que estan en les vitrines, la resta, i això ens ho valoren molt, sobretot la mainada, les escoles, que poden tocar. L'Escala és el poble de Catalunya que més bé pot explicar el tema de la salaó, perquè és l'únic on s'ha mantingut ininterrompudament al llarg dels segles, des del segle XVI, com he dit. En altres pobles de la costa nord de Catalunya es va salar anxova, avui dia s'hi ha tornat, però hi va haver un període en què no es va salar anxova. L'únic poble que ho va mantenir va ser l'Escala. I a més, amb gran quantitat. Ja tenim registres antics a l'arxiu que ens parlen de 10 fomentadors de pesca i salaó, era el nom amb què apareix. I això s'ha mantingut fins a l'actualitat en què queden 7 fàbriques que donen feina a molta gent al llarg de l'any. L'activitat principal que fem al museu l'any és la Festa de la Sal, que es fa el tercer dissabte de setembre a la platja de l'antic port de l'Escala. I allà, doncs, fa 20 anys, aquest any celebrem el 20è aniversari, i la gent del poble representa el seu passat, quan arribaven els grans vaixells carregats de sal, que es descarregava a la platja i es portava als salins, que és la paraula antiga per dir la fàbrica de salaó. Lourdes, hem arribat a la casa del pescador. Quina casa concretament? Sí, aquí en deien a Can Cinto Xuà. Xuà era el motiu, abans totes les cases tenien motiu. I en Cinto doncs, és l'últim pescador que va viure aquí i va morir sense descendència. I llavors l'Ajuntament, amb una ajuda de la Generalitat, varen restaurar aquesta casa, es va museïtzar amb totes les aportacions de gent de l'Escala i podem trobar el que era la vida quotidiana dels pescadors a l'origen del poble. O sigui, és una casa que té elements ja del segle XVII i XVIII. I cada habitació s'ha preservat i cada habitació s'ha emplenat amb objectes. Sí, a baix hi tenim el magatzem de pesca, amb tot d'estris de pesca, la cuina que en diem la nova, on vivia aquest home fa uns 30 anys, i la cuina antiga, aquell la feia servir de magatzem, que és una meravella, es conserva el forn, els fogons de carbó, bueno, tot tal com era. Tota la gent gran ens han dit, així és tal com eren les cases antigues. I després a dalt, aquí ara on som ara, comencem per l'habitació de la mainada, després ve l'habitació del matrimoni jove, que eren amb llits de plaça i mitja, que es deia, i ara som a l'habitació dels avis, on podem apreciar la indumentària del pescador, i sobretot aquest element és molt interessant, en deien gribaldines, que d'aquí derivaria gabardina. Era una roba de panyo de llana gruixut que es posaven a l'hivern i que una mica, si hi havia esquitxos d'aigua, doncs els escopia, diguem, els repel·lia. Quan ja plovia bots i barrals, llavors es havien de protegir amb roba de cotolina, que era molt gruixuda, impermeabilitzada amb argila. També els pescadors, per protegir-se de la fred, portaven esclops de fusta, com els pagesos, els pantalons de vellut, la faixa i la gorra marinera. Doncs ara, si et sembla, Lourdes, podem continuar amb la part més literària de l'Escala. Cap al cementiri. Anem a fer un tros de la ruta Víctor Català. Ara som al cementiri marí de l'Escala. Lourdes, per què hem vingut fins aquí? Si nosaltres organitzem una ruta literària, la ruta literària Víctor Català, perquè tenim la sort que a l'Escala hi va néixer aquesta gran escriptora, que va ser Caterina Albert i Paradís, i que a l'època que va escriure, final del segle XIX, final del segle XIX, principi del XX, doncs ella va haver d'utilitzar un pseudònim masculí. La primera obra que fa és La infanticida i hi ha una gran polèmica pel tema i és quan ella decideix posar-se a escriure
amb el nom Víctor Català. I per això la ruta es diu Víctor Català. I aquí ens trobem en el cementiri, que ara és un bé cultural d'interès nacional, és un monument, ja no s'hi enterra, però està conservat, i ens trobem davant de la tomba de Caterina Albert i Paradís. Perquè Caterina Albert, Víctor Català, va néixer i va morir a l'Escala. Sí, i aquí és on acaba aquesta ruta, no? És una ruta que passa pels diferents indrets del poble que la varen inspirar, perquè tot i que s'ha dit que ella només va escriure sobre temes rurals per la seva gran obra Solitud, inspirada en el Montgrí, a l'ermita de Santa Caterina. Que des d'aquí ens has explicat que el podem arribar a veure, Sí, des d'aquí veiem el Montgrí, tot i que està en terme de Torroella de Montgrí, i ella hi anava, no?, i s'hi va inspirar. Però ella també va escriure de temàtica marinera. Té l'obra Mar d'hivern, que està inspirada en un naufragi que va passar aquí a l'Escala, i doncs anem passant per diferents indrets del poble que la varen inspirar i llegim part de la seva obra. Doncs ens quedem amb les ganes de fer aquesta ruta i de passejar pel poble i pels carrers en els quals Caterina Albert s'hi va inspirar. Lourdes Boix, moltes gràcies per atendre'ns i per tota la informació que ens has fet arribar. Gràcies i us convidem a gaudir del patrimoni de l'Escala. Endavant, Albert. Sens dubte, una bona manera d'homenatjar els pescadors i saladors que durant anys i anys i anys han remarcat aquest producte local tan i tan conegut arreu del país i arreu d'altres contrades. En aquest cas, escolti, alcalde, tenim la Festa de la Sal també. Sí, aquest és un referent més proper, històric més proper, i que també ens ajuda a reivindicar aquesta vinculació que tenim amb el mar, amb la pesca i amb la saló de tot el municipi de l'Escala. Aquí més que menys té algun parent, algun familiar que té un vincle amb el mar, i això també val la pena també destacar-ho, i amb un espai tan emblemàtic com és la platja del poble. I el que fem és recrear el que era un dia qualsevol, la vida quotidiana, amb l'arribada dels sardinals, de la pesquera, amb les remendadores, amb el barriler, amb tots els oficis artesanals, amb el camp de taverna, amb diferents activitats que concentrem en aquest espai de la platja. No només parlem de fires, festes i en aquest cas recreacions, sinó parlem de música, perquè, alcalde, tenim un bon festival com el Portal Blau, oi? Sí, Portal Blau arriba a la seva darrera edició, aposta per la cultura mediterrània, de dues ribes del Mediterrani, per tant, per la música, però també per la gastronomia, també per la cultura, també pel patrimoni, hi ha conferències, hi ha poesia, hi ha activitats a l'aire lliure, hi ha circ. Per tant, jo crec que diverses, riques, i que d'alguna manera formen part del que és un festival de més entitat, que és un festival que podem dir que ha format per 5 festivals més petits, que entre tots fem una oferta musical importantíssima, amb més de 50 actuacions de primeríssim nivell, i jo crec que ens defineix com un dels espais on es fa un dels grans festivals de la Costa Brava. Des de l'alcaldia, des de la direcció d'un gran equip que porta endavant totes aquestes coses, que no són poques, on es preveu arribar els pròxims anys a Escala Empúries? Home, a l'Escala Empúries jo crec que el nostre vincle indiscutible amb la cultura és el que hem d'anar potenciant. Cultura en sentit ampli, per tant, quan parlem de cultura parlem de patrimoni material, també patrimoni immaterial, com és el que hem estat parlant, parlem de natura també, i per tant jo crec que tot això, parlem de turisme, òbviament, i jo crec que l'Escala està molt ben situada, en un espai molt i molt singular, amb aquesta badia, una de les més belles del món, amb Empúries aquí, amb el parc natural, amb 2 parcs naturals a banda i banda del municipi, per tant, amb una potencialitat enorme si la sabem gestionar bé. I també parlem de l'oferta turística, en aquest cas, el tema d'allotjaments, ja per remenar i triar, no? Sí, home, acollim 70-80.000 persones, visitants, ens venen els mesos d'estiu, quan la població estable són al voltant de 10.000, per tant aquí la diferència és importantíssima, i per tant tenim una infraestructura amb capacitat d'acollir tot aquest nombre de visitants que ens venen a veure a l'estiu. Doncs escolti, alcalde, moltes gràcies per rebre'ns. Continuem aquest tour per la seva població, les seves contrades, perquè em sembla que l'Olga ens vol explicar una mica les bessoreles de la nostra història. Molt amable. Molt contents que estigueu aquí a l'Escala. Gràcies. Olga, endavant. Gràcies, Albert. Doncs som al Museu d'Arqueologia de Catalunya a Empúries. Estic acompanyada de la tècnica de difusió, la Iolanda Puigdevall. Hola, Iolanda. Hola, què tal? Moltes gràcies per rebre'ns. Què trobarem a dins del museu? En concret, en el museu, en aquest edifici on som ara, és un petit museu monogràfic que acull objectes arqueològics de diferents períodes que han aparegut dintre del jaciment, dintre del que és la ciutat grega i la ciutat romana. Aquí, clar, la peça més destacada, i perquè és molt simbòlica i és molt coneguda, és l'Esculapi, que és la imatge del déu de la medicina, que es va trobar el primer any, el 1907,
que es van iniciar les excavacions aquí a la ciutat grega. D'altra banda, també hi ha el mosaic d'Ifigènia, que és també una de les peces més conegudes, que ve de la ciutat romana, ve d'una de les cases de la ciutat romana. Hi ha ceràmiques, hi ha monedes, objectes de vida quotidiana, objectes decoratius, pintures, murals. Aquí darrere, per exemple, tenim un altar que ve d'un jardí d'una casa, àmfores, elements que venen de necròpolis funeràries. Vull dir que hi ha molta varietat d'objectes grecs, romans i anteriors, no? D'època ibèrica i d'època anterior. I quines activitats ofereix el museu per acostar aquests objectes al gran públic? El que fem és, sobretot, prioritzar el jaciment. I què fem? Doncs cada cap de setmana de l'any hi ha visites guiades romanes, pensades per un públic molt familiar, en què un personatge, l'educador, vestit com un antic romà, com un senyor, com una senyora, explica de manera molt lúdica i molt divertida, que busca la interacció també amb el públic, explica el jaciment i com vivia ell, no? I com era la vida d'un senyor. Llavors, més de cares a la primavera, ja es comença a animar, fem el Triumvirat Mediterrani, que és una fira en el que sempre portem grups de reconstrucció històrica que expliquen temes de vida quotidiana. A l'estiu, per exemple, fem visites teatralitzades al capvespre amb personatges que expliquen també la història del jaciment i històries també que tinguin ganxo, que tinguin un punt de diversió. I per al públic familiar, en exclusiva, oferiu alguna cosa? Sí, l'any passat, el 2016, vam iniciar una col·laboració amb un festival que és de l'Escala, que és el Gastromusical, que té un apartat per nens que és el Gastro Kids. Ens vam ajuntar a mitjans de juliol i vam fer el Familiària i Gastro Kids. És un dia d'activitats pensades justament per famílies amb nens i nenes, no? Hi ha tallers, visites teatralitzades, un concert, obres, contacontes, titelles romanes, hi ha de tot. Vull dir, és un dia específicament pensat per famílies. I ara ens parlaves del jaciment. El podem anar a visitar? Què et sembla? I tant, m'acompanyeu? Doncs vinga, som-hi. Som a l'Àgora de la ciutat grega, al centre, a la plaça, al nucli, i al nostre costat estem a un emplaçament on s'hi feien intercanvis econòmics. Iolanda, quin és aquest lloc exactament? En realitat és una paraula grega que es diu estoa, i és un edifici que hi havia com uns porxos a la part de davant i a la part de darrere unes sales on la gent es reunia, feia negocis, intercanvis comercials. Sota els porxos segurament es parlava de política, es parlava de novetats. Penseu que aquesta ciutat grega, que es deia Emporion, era un mercat. Estava al costat d'un port on arribaven productes de tota la Mediterrània i de diferents cultures, de diferents procedències. Els grecs eren comerciants i bàsicament es dedicaven a això, a fer negocis, no? I aquest era com el cor, no?, de l'edifici on compraven, venien les mercaderies, etc., no?, on hi havia el nucli comercial de la ciutat. Però a banda de comerciants també eren una cultura molt, molt sòlida i la petjada cultural on la trobem aquí al jaciment? Clar, per exemple, un dels espais més emblemàtics també pels nostres visitants, que realment et fa recordar molt l'antiga Grècia, és tota la zona de la plaça dels Temples, que seria com l'Acròpolis, no? Seria la zona dels temples de la ciutat, on hi ha el temple d'Asclepi, que era el déu de la medicina, que rebia molts fidels, que estava malalta i que li demanava al déu que el curés, i llavors hi havia un altre temple, que era el temple de Serapis, que també es va remodelar i que va fer que fos un nucli de culte molt i molt important, no?, que el trobem a l'entrada de la ciutat, passada la muralla. I ens trobem en unes ruïnes molt, molt excepcionals perquè tenim la cultura grega i romana en un sol emplaçament. Sí. Què et sembla si anem a veure ara què trobaríem de cultura romana? Doncs va, som-hi. Som-hi. Som amb la Iolanda a la ciutat romana Emporiae. Què vol dir exactament, Emporiae? Emporiae, en realitat, és un nom llatí que vol dir les dues Empúries, perquè quan els romans es van instal·lar aquí per motius militars, primer va ser un campament militar amb legionaris romans que van iniciar la romanització de la península i llavors es va construir la ciutat. El que va fer va ser que la ciutat grega, que era més antiga i que ja existia, es va convertir en un barri d'aquesta ciutat romana, no? Els romans van conquerir d'alguna manera i Emporiae vol dir això, les dues Empúries, no? El barri grec i la nova ciutat que van construir ells a dalt del turó. I quines parts trobem ara mateix? Clar, és que és molta la diferència entre la ciutat grega i la ciutat romana. La ciutat grega està gairebé en un 90 i pico % excavada, no? En canvi, a la ciutat romana només hi ha un 25% excavat. Així que podríem dir que tota aquesta esplanada que tenim al nostre davant, aquests camps verds, segurament amaguen
grans tresors romans. Sí. I ens parlaves de columnes, al nostre darrere tenim una columna principal. Què és aquesta columna? El que veieu són les columnes que formen part del jardí, que en llatí es deia el peristil, d'una de les cases més importants de la ciutat romana, que és la Casa dels Mosaics. Això té grans sales, grans extensions amb uns mosaics preciosos, amb motius geomètrics i marins, i és d'un ric propietari romà, no? Evidentment, un senyor que tenia una casa enorme. Doncs moltes gràcies, Iolanda Puigdevall, per totes les explicacions i per haver-nos acompanyat avui a les ruïnes d'Empúries. Gràcies a vosaltres. Ja ho sabeu, que sou benvinguts sempre a Empúries. Gràcies. Si bé la localització geogràfica entre els parcs naturals del Montgrí i les ruïnes grecorromanes d'Empúries fa que l'Escala reuneixi molts atractius com a destí turístic, el municipi, sens dubte, ha estat històricament un terme bolcat al mar. Com no, a nivell esportiu i d'oci hi trobem un gran nombre d'activitats relacionades, totes elles coordinades des del Club Nàutic L'Escala. Avui ens acompanya en Xavi López, director esportiu del Club Nàutic L'Escala. Xavi, benvingut. Hola, què tal? Com estàs? Gràcies per ser aquí. A vosaltres. No gaire lluny del port, per cert. D'aquí mateix. Aquí ho veiem, eh? Exacte, exacte. Escolta, no sé per on començar l'entrevista, perquè clar, 40 anys de port esportiu, per on comencem? Quines activitats podem destacar ja? Bueno, han passat moltes coses en 40 anys. La societat ha canviat molt i el valor que té la nàutica en la societat també ha canviat molt. La nostra missió, deixa'm dir que nosaltres som una associació privada, però la nostra missió és acostar el mar a la gent, no? La societat espanyola, diguem que el mar no són gaire amics. De la resta de països, jo parlo dels Pirineus cap a dalt, sí que la nàutica està molt més arrelada, no? Però, en definitiva, la nostra missió és facilitar l'accés al mar d'una manera fàcil, accessible i que els sigui fàcil. Aquesta connexió amb el mar, amb la zona geogràfica on ens trobem, és un paratge natural increïble. Sí. I després, com a nivell d'oci, l'Escala Empúries, què ens ofereix el port? Doncs mira, si ets una persona que tens una embarcació, tens tots els serveis per les embarcacions que puguis recalar aquí, un dia, 2 dies, un any. Has de pensar que aproximadament l'any passat per al port hi van passar unes 1.000 embarcacions al llarg de l'any, a part de la gent que té la seva embarcació pròpiament aquí a l'Escala o que el té durant la temporada. Però que hagin passat 1 o 2 nits, unes 1.000 famílies han passat, no? Això, bàsicament, els ports com els aeroports, és una porta d'entrada, no? Això per un costat. Per l'altre costat és, si no tens embarcació, sobretot des del 92, el Club Nàutic de l'Escala i la majoria de clubs estan treballant per facilitar l'accés al mar a un punt intermig. És a dir, si no tens embarcació, la pots llogar, pots fer una activitat amb caiac, pots fer amb vela, o pots fer amb motonàutica. És a dir, es tracta de tenir un ventall d'oferta que aquella gent sense embarcació pugui accedir al mar, no? Veiem una de les modalitats de l'estamp pàdel, que els últims anys s'ha fet una gran revolució, no? Sí, sobretot per les dones. La veritat és que sí. Sí. Una mica és dur, una mica és durillo. Els homes. Les dones no s'hi costa tant. M'encanta. Està bé. No, la veritat és que és una modalitat que ve de les illes de Hawaii, de quan no feia vent, aprofitar les longboard, que són aquestes tables més grans, i vas tirar sobre una taula i remes. La sensació és molt maca, perquè és com caminar sobre l'aigua, no? I clar, aquí a l'Escala tenim un lloc que està molt bé, perquè primer estàs dins d'una bahia, estàs molt protegit, estem a la Costa Brava, té molts encants, i el mar facilita molt aquesta activitat, no? Llavors, la veritat és que... I durant tot l'any, pensa que aquí, evidentment, a l'hivern té les seves setmanes complicades, però l'hivern és un moment també per fer aquesta activitat. També teniu un campus, he vist, un campus infantil. Sí, aquesta és una de les coses que ens hem anat diversificant. Inicialment els clubs nàutics oferien els seus cursos de vela per nens, famílies, gent gran, però des d'un parell d'anys ençà estem diversificant. Això què vol dir? Estem fent un campus. Un campus és una activitat multidisciplinar que hi ha des d'activitat nàutica, evidentment, amb diferents disciplines, i hi ha un component formatiu, que en aquest cas fem anglès, amb la qual compaginem una activitat formativa divertida
amb una activitat nàutica, i llavors, bueno, per als nens i nenes surt bastant divertit, no? Sí. Hem sentit a parlar això de les dones del mar. Què, és una reivindicació o és... Sí, això de fet és així, és una reivindicació que el que fem és posar sobre la taula el paper de la dona en el món de l'esport i de retrucar la societat, no? No és més que això. A través del Consell Català de l'Esport, en aquest cas la Generalitat de Catalunya, ens incentiva als clubs nàutics a fer activitats com aquestes. La veritat és que estem molt contents. Fem altres jornades de portes obertes, fem temes per a les famílies, fem per bé l'accessible, però el tema de les dones creiem que era un tema que hem de reivindicar més el paper de la dona en el món dels esports i més concretament amb el tema del mar, on no estan gaire representades. Sí que és veritat que a nivell infantil i juvenil sí, però a la que són mares, en general, les dones no ho tenen molt fàcil en general. Estem aquí reivindicant que tenen el seu paper i que és prou important. Doncs em sembla fantàstic. Per més informació, www.nauticascala.com. Xavi López, director esportiu del Club Nàutic l'Escala, moltes gràcies per ser amb nosaltres. A vosaltres. Continuem. Gràcies, Albert. Doncs som a un dels dos pulmons verds de l'Escala, un seria el de Sant Martí d'Empúries i l'altre seria el de les Planasses. I per comentar-nos aquest espai, qui millor que el tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament. Em trobo amb l'Albert Albertí. Hola, Albert. Hola. Doncs ens agradaria que ens expliquessis des de quan aquest espai, les Planasses, és un espai protegit i per què? Bueno, aquest espai està protegit des del moment que es va aprovar Xarxa Natura l'any 2006-2007, una cosa així. I més o menys es va incloure dintre Xarxa Natura 2000 perquè tenia una gran superfície d'hàbitat d'interès comunitari, alguns amb categoria de prioritari molt interessant, i llavors es va protegir per això. Posteriorment, amb la creació del Parc Natural del Montgrí l'any 2010, aquest espai va formar part del propi Parc Natural del Montgrí. I quines activitats heu fet des d'aleshores per preservar aquest espai? Una de les particularitats d'aquí és que aquest espai ara actualment és tot de titularitat municipal, per tant l'Ajuntament és el propietari, i a partir d'aquí, doncs, a l'hora de de ser tot propietat pública, per dir-ho així, hem començat a desenvolupar diverses actuacions de conservació i de millora conjuntament al Parc Natural, i entre elles, n'hi ha hagut molts, hi ha hagut des de la demolició dels antics edificis militars, que estaven aquí de manera obsolets i molts estaven ja molt degradats i mig derruïts. Hem també fet actuacions de regulació de l'ús públic, perquè la gent pugui venir a aquest espai i sàpiga on pot anar, on no pot anar, quin camí ha de seguir i no perdre's, per dir-ho així. També hem desenvolupat tota una sèrie de quaderns pedagògics perquè les escoles d'aquell municipi i les de fora que vulguin puguin treballar els valors naturals del propi espai i, per tant, així també sensibilitzar la població escolar. I llavors també ja hem fet actuacions molt més concretes de restauració de diferents elements. Una cosa han sigut la restauració dels búnquers, que ara actualment són visitables, conjuntament amb el Museu de l'Anxova i de la Sal, i llavors també hem fet una actuació de conservació d'una planta protegida que tenim en aquest espai, que considerem que és molt interessant i que, per tant, hem fet actuacions realment de conservació. Ens parles de plantes protegides, quina podríem trobar ara mateix? Aquí on en tenim una que és potser la més emblemàtica perquè és la més gran i la que es veu més, a més justament ara la tenim florida, que és aquesta planta que tenim aquí, és el coixí de monja, l'Astragalus travacanta, que és una espècie de lleguminosa que fa una flor blanca, un tipus pallonàcia, com la ginestra, però de color blanc, i que punxa moltíssim, i que, per exemple, té una distribució molt acotada. La trobem en el massís del Montgrí, la trobem en aquest espai, de fet, perquè també forma part del massís del Montgrí, i llavors ja hem de saltar i l'hem de trobar a Camp Norfeu, a Cadaqués, per dir-ho així, a Roses, en aquest cas. I després, a partir d'aquí, ja la trobem després a Mallorca. Bàsicament és una espècie pròpia de penya-segats calcaris. A Catalunya no és que n'hi hagi en gaire abundància i, per tant, la seva distribució està molt localitzada. De fet, és una planta que es va protegir en el seu moment de crear en el peny i el Parc Natural l'ha recollit i, per tant, és una espècie actualment protegida. Aquest espai és una mica característic perquè és un espai relativament petit, és un espai natural, són 40 camps de futbol, però sí que té una gran diversitat d'hàbitats. D'una banda té tot el roquissal litoral, té també totes les zones més de brolla, forestal, pineda, per dir-ho així, i llavors també tenim tota una zona de duna, una duna que actualment és una duna ja fossilitzada perquè no hi ha port de sediment, perquè la construcció del port el va frenar, però és una zona de duna que trobem a les tres formacions. Tenim duna embrionària estàtica, però llavors ja trobem també duna consolidada i duna fixada en pins, que en el seu moment es va fixar perquè la duna anava corriguent, es va voler conservar
conservar les propietats que hi havia darrere aquest espai, i habitatges, conreus, el que sigui, i per tant es van fixant pins, i per tant és el que trobem també en aquest, una mica més enrere. Val. I qui vulgui venir aquí a les Planasses, com ho ha de fer? És a dir, un cop arribis a l'escala, cap on t'has d'adreçar? Està ben indicat o precisament està protegit i... Bueno, a veure, jo potser, si ve pels canals oficials, que és l'Oficina d'Informació i Turisme, en allà trobarà diferents tríptics, informació, i en trobarà un dedicat monotemàticament en aquest espai. El que pot fer, el que no pot fer, el que pot caminar i el que pot no caminar. Té un magnífic camí de ronda que el pots resseguir fins a l'altra punta, on veuràs unes vistes del que és el Golf de Rosa, la Via Roses, brutals. Això ho veuríem des del mirador de Torre Montgó? Sí, des de Punta Montgó també ho veuries, tindries una perspectiva més potser de 360 graus. Aquí tindries més una vista molt més dinàmica, és a dir, a mesura que vas recorregant tot el camí, doncs el vas tinguent sempre a mà dreta, a mà esquerra, no? Depèn de si vas o si tornes. I tindries tota aquesta vista. Llavors, a partir d'aquí, l'altre canal no oficial, si vinguessis allà i vull venir aquí a les Planasses a veure què, doncs el més fàcil seria arribar fins a lo que és el museu, el Maram, el centre d'interpretació del peix, d'aquí l'escala, allà tens un aparcament fantàstic, i a partir d'aquí, doncs, arribat a l'espai, resseguint el camí de ronda. Serien potser els dos canals oficials i més fàcils de poder venir en aquest espai. Doncs moltíssimes gràcies, Albertí, per haver-nos-ho explicat, una part del patrimoni del litoral de l'Escala. Moltes gràcies. De res. Durant tot el dia d'avui hem parlat una mica de la reina de la corona d'aquesta comarca, l'empordanesa de l'Escala, com són les seves anxoves i els seus diferents productors locals. En aquest cas tenim diferents varietats, en aquest cas anxoves amb sal, anxoves amb oli, olives farcides, un programa que avui ens lleparem els dits. Com sempre, fem una parada en el camí per parlar de Girona Excel·lent, aquell segell que otorga la Diputació conjuntament amb la Cambra de Comerç, aquells productors que fan les coses bé. I aquí a la comarca de l'Alt Empordà, a l'Escala, hi ha un productor que també ho fa molt bé, que és en Martí Callol, que ja forma part de la 6a generació d'una empresa familiar amb més de 170 anys d'història. Ells són els Callol i Serrats. Martí, benvingut. Hola, bones. Merci per venir, Escolta, tenim un salat aquí avui, tenim un salang que ja tenim ganes de provar aquestes anxoves. Per cert, tothom parla de que si hi ha algun secret al voltant del saló de l'anxova. Hi ha algun secret? Home, sí que n'hi ha algun, el que passa que tampoc te l'explicaré ara mateix. No, ja hi compto. Però quin és el procediment habitual d'un saló d'una bona anxova? No, mira, el primordial és tenir un producte de qualitat, una matèria prima excel·lent, i després, bueno, és un procés d'elaboració que consisteix, en primer de tot, treure el cap i la tripa de l'anxova, que això en diem esganyar, i després l'anem ficant en uns bidons o uns contenidors, i anem fent una capa d'anxova, capa de sal, capa d'anxova, capa de sal. Sal gruixuda? Sal gruixuda, marina, que és la que té més qualitat i menys impureses, i després hi solem ficar un pes a sobre, que d'aquesta manera l'anxova treu tot el líquid i tota l'aigua que porta dins. Després, un cop hem fet això, aquesta anxova haurà de passar al magatzem i ens haurem d'esperar que faci el procés de maduració, que en diem maduració o curació, que l'anxova amb aquest líquid que ha tret amb la sal i la temperatura ambient fa que l'anxova deixi de ser un peix salat que es converteixi en l'anxova que tothom coneix habitualment. Exacte. Bé, el temps que es necessita que ha de reposar perquè quedi una bona anxova. A veure, nosaltres, tota la nostra anxova no està menys de 6 mesos a la fàbrica, però bueno, el procés de maduració pot variar segons el temps. Per exemple, si comprem l'anxova a primera època o primera campanya, que seria el mes d'abril-maig, que venen mesos molt calorosos, poder al cap de 4 o 5 mesos ja estaria a punt per menjar-la. I, per exemple, si la comprem a final de temporada, al setembre-octubre, aquesta anxova tardarà més perquè són mesos molt freds. Suposo que també hi entra el factor de la humitat, on es col·loca, sí, tot això. Això és molt important, i a part l'Escala està, per la maduració de l'anxova, té una situació geogràfica primordial i excel·lent, i diferent de tots els altres pobles, com per exemple, que és un poble que està situat de cara nord, que toca de ple la tramuntana. Després tenim els Pirineus, després tenim el mar, que això fa que sigui un clima diferenciador de tots els pobles i de tot el territori. I que la reina de l'anxova, en aquest cas, sigui aquesta zona de l'Alt Empordà, com és l'Escala. Per cert, amb el tema de l'anxova, hi ha molta varietat, s'ha fet moltes varietats de l'anxova. Per exemple, quins són els productes més habituals que vosaltres fabriqueu? A veure, nosaltres fabriquem dos tipus de productes que són els de tota la vida, que seria l'anxova en salmorra, l'anxova amb sal, que el client o el consumidor el que ha de fer a casa és agafar-la, treure-li la sal, obrir-la, fer els dos filets, deixar-la escórrer bé i ficar-hi oli d'oliva. I després també ja, com cada vegada ens hem anat tornant més mandrosos, ens fa més mandra embrutins, el que també produïm són els filets d'anxova amb oli d'oliva, que el client només ha d'agafar l'anxova i ficar-la on vulgui, ja sigui amb un entrepà, l'amanida, amb l'escalivada, etc.
Però estaràs d'acord amb mi que quan fem... És un procés, això d'agafar la sal, amb l'anxova, treure la sal, obrir l'espinada, en aquest cas, i posar-la, no? És més, doncs, aquella gent que ho vol fer bé ho fa, no amb oli, sinó directament li agrada treure-la al seu gust. Perquè, cert, molta gent té la mania de posar-la sota l'aixeta. Sí, és que jo ho recomano. Ah, es fa? Jo recomano... Ah, ho recomanes? Jo recomano agafar l'anxova per anxova, agafar-la per la cua, a raig d'aixeta, amb els 2 dits treure bé la pell, després obrir-la per l'aleta dorsal i fer els 2 filets, però ben bé a raig d'aixeta. Hi ha gent que inclús les deixa amb remull, però nosaltres no ho recomanem perquè si et passes una mica després aquesta anxova pot perdre tot el seu encant, ho perd tot i després serà una anxova que no voldrà res. Escolta, per cert, després de 170 anys que la teva família està fent anxoves, un es pot reinventar després de 6 generacions, Martí? Bueno, anem fent diferents productes. A veure, l'anxova, al principi de tot, doncs només es feia anxova amb salmorra, després es va passar al filet d'anxova amb oli d'oliva, després les olives farcides, després diferents tipus de patés, escalivada, amb anxova, i els productes que iran vinguent. Bé, la vostra fàbrica, lògicament, és històrica a l'Escala i a la comarca de l'Alt Empordà. En aquest cas, oferiu visites guiades perquè hi hagin escoles o gent que vulgui visitar com és el procediment de la vostra elaboració? Sí, nosaltres el que preparem, per exemple, per grups que més o menys siguin unes 20 persones, els hi fem una explicació de tot el procés de l'elaboració de l'anxova des que es pesca fins que surt el producte final. A través d'uns vídeos es veu com el nostre personal s'està elaborant, depenent del dia estem fent una feina o una altra. Després la gent també se fa càrrec de que no només hi ha el pot d'anxova, sinó que darrere d'això hi ha una feina molt laboriosa i artesana tot darrere, no? Després, un cop fem això, després la gent també pot degustar una mica les anxoves, els nostres productes, vi d'aquí de la comarca, i fer-se una idea de com funciona una empresa d'anxoves. T'agraden els reptes o què, Martí? Sí, m'encanten. Sí, això, has dit del vi i he pensat, mira, ara preguntaré una cosa important, però abans no vull oblidar-me de preguntar-te. La distribució del vostre producte, a on esteu arribant en aquests moments? Bueno, nosaltres bàsicament a nivell nacional i després una petita producció també se'n va a nivell europeu i després també estem exportant des del 2006 a Estats Units. A Estats Units. Però són a petita escala. Bé, a poc a poc, tu. Porteu 170 anys, ens queden molts anys més, veritat que sí. Escolta, et deia això d'un repte, perquè parlaves del vi, i normalment associem, quan parlem de peix o els seus derivats, pensem en vi blanc. Però hi ha molta gent que el vi blanc no li agrada, i en canvi és un coneixedor del vi negre. Llavors, farem una proposta, la meva companya que entri, sisplau, Mar, perquè tinc aquí un vi d'O Empordà, d'Espel. Gràcies, moltes gràcies, Mar. I clar, jo pensava, mira, sempre pensem en vi blanc i avui farem en vi negre. Llavors, com ho veus, el vi negre amb una anxova? Mira, justament, aquestes anxoves que tenim aquí són unes anxoves en salmorra que els he preparat jo mateix a mà abans de venir. I els has entallat bé sota l'aixeta. Exacte, he fet el que us he explicat. Doncs jo crec que encaixarà al 100%, amb això. Escolta, doncs jo podria acabar l'entrevista, si et sembla, Martí, degustant un d'aquests filets d'anxova que has preparat tu mateix amb molt d'afecte i brindant una mica, no?, amb un vi negre com Déu mana, no? Perfecte. Et sembla? Mira, jo posaré una mica a tu. Perfecte, doncs escolteu, nosaltres, jo, amb permís... Sí, doncs jo també, Sí, s'ha de fer bé, això. Tal qual, no? No té cap misteri, no? No, cap a dins, cap a dins. dins. Cap a dintre. Així. Va. Martí, salut i per moltes generacions més. Gràcies. Gràcies. Bé, doncs nosaltres acabem el programa, però en aquest cas no ho podríem fer de la millor manera. I és, ja que estem a l'Empordà, tenir un bon ambaixador que acaba de treure disc fa molt poquet, i ell és en Miquel Abres. Miquel, benvingut. Hola, què tal? Merci per venir fins aquí a Sant Martí d'Empúries, un lloc memorable, has vist o què? És un lloc preciós i sobretot felicitats per aquest nou projecte, per aquest programa, que estic molt content de poder-hi ser. No? Merci, Miquel. Per cert, una cosa, La vida en un sospir, un disc que acabeu de treure recentment, fa poques setmanes, i escolta, de l'últim, que va ser Per amor a l'art, fa 3 anys. Què has fet durant 3 anys? On has estat? Bueno, l'últim ha sigut un disc que vaig fer molta passió, vam fer una gira molt maca i després vaig tenir molt clar que tenia ganes de descansar, no? I és el que he fet, descansar, però sobretot de fer concerts i de fer cançons pel meu projecte, però sí que he estat produint a grups, he estat ficat en el món de la música, composant per altra gent, i tenia mono, tenia ganes ja tenia ganes sobretot de tornar i de fer cançons noves i sobretot de trobar-me al públic i fer concerts, no?
Bé, escoltant ara el disc, que fa poques setmanes que ha sortit del mercat, veiem cançons molt reivindicatives, sobretot amb el tema d'Enviats Especials, que ha sigut el primer videoclip que heu tret, oi? Sí, és el single, Enviats Especials, i és una cançó que, bueno, jo em vaig estar un dia parat en una cantonada esperant una persona i anava mirant la gent conduint com passava i de 10 cotxes que van passar, 7 miraven cap en baix, no? És a dir, miraven el mòbil o estaven mirant d'això, no? I això em va fer reflexionar. I d'aquí vaig començar a fer una cançó, no?, d'enviats especials, que sembla que cada cosa que fem a la vida l'hàgim de certificar posant-la a Facebook, a Twitter, a qualsevol xarxa social, no? I crec que hem de ser més lliures i aixequem el cap, viure el moment, disfrutar, no? Que aquest disc d'això parla, no? Parla sobretot de disfrutar cada segon, cada dia ha de ser únic i sobretot sempre amb optimisme, no? La vida en un sospir, val a dir que respecte als anteriors discos, és molt positiu, és molt diferent, no? Hi ha un tret diferenciador que és una mica, doncs, que és molt més ballable, no?, que el darrer disc que vas treure. Sí, és curiós, no?, perquè em vaig fent cada cop més gran i sembla que tingui ganes de ballar, i els anteriors discos eren més tranquis, no? I, bueno, bàsicament a mi sempre m'ha agradat la música soul, la música funky, disco, no?, música que, bueno, la pugui aplicar a les meves cançons, i he vist que, per exemple, hi ha una cançó que es diu La reina del ball, que és rotllo funky disco, i cantada en català no queda gens bé, no? De vegades tenim aquests prejudicis de dir, hòstia, aquesta cançó és soul, però és cantat en català no queda bé. No, si les coses es fan ben fetes i amb el cor, doncs sempre queda bé, no? Bé, doncs, sens dubte que se'n sentirà molt a parlar les properes setmanes. Concerts a través de la teva pàgina web, no? Sí, miquelabres.com, correcte. Doncs perfecte. I avui ens portes una cançó que serà el segon, no?, el segon senzill. Sí, la cançó es diu Cadena de favors, que, bueno, va d'aquella gent que li han trencat el cor i necessita marxar, no?, per purificar el cos, l'ànima, i sobretot desconnectar, no?, i no està connectat, això que dèiem, no?, cap electrodomèstic, ni a cap mòbil, ni cap història, sinó marxar, viatjar, tenir noves experiències per poder començar de nou, no? Bé, doncs, escolta, jo crec que la gent des de casa o a través de la màgia de la ràdio té moltes ganes d'escoltar-te amb aquest nou disc de La vida en un sospir i, en aquest cas, la cançó Cadena de favors que ens vens a cantar. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Nosaltres ens acomiadem amb Miquel Abres, La vida en un sospir, La cadena de favors, sobretot que tingueu un molt bon país en ruta. Ens veiem la propera setmana. Adéu-siau. Sol em passejo pels carrers de mig món sense diners, cadena de favors. Així vaig depurant el meu cor, cicatritzant a poc de les hòsties que he rebut. Em perdo i no em torno a trobar. I qui serà el primer? O la primera que em farà oblidar tot el mal que m'has fet? I qui serà el primer? Qui m'arranca el dol per sempre més? Sol em passejo lluny dels meus per retrobar-me a mi mateix, aprenent a oblidar. Com un ocell sense niu, com una platja sense estiu, no vull trobar-te a faltar. Em perdo i no em torno a trobar. I qui serà el primer? O la primera que em farà oblidar tot el mal que m'has fet? I qui serà el primer? Qui m'arranca el dol per sempre més? Si la vida et porta a mi, seràs el meu destí. Ballarem la vida en un sospir. I qui serà el primer? O la primera que em farà oblidar tot el mal que m'has fet? I qui
qui serà, qui serà, qui serà, qui serà el primer qui m'arranca el dol per sempre més. Passejant pels nostres pobles, olora les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una sola. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és un